Immediatament, després d'una torrentada, és molt important, tenia molta velocitat. És per què? Perquè en el moment que ha passat la torrentada, ara tots els costats estan plens de brutó, elements que se diuen marques de màxim, que ens diuen exactament fins on ha arribat l'aigua. Què passa si aquí ens arriba, com està arribant ara, amb tota la seva bona intenció, una brigada hi va anar? Ens fa net, això, perquè no hi hagi tanta brossa. O, per exemple, se posa a ploure, que aquestes senyals ens desapareixen. Per tant, els 4, 5, 10 dies següent d'una inundació és quan se pot reconstruir on havia passat. A partir d'aquestes marques màximes, referim exactament allò que era el nivell de l'aigua i per la cubeta poden saber quina era l'àrea que ocupava, és a dir, el bram d'aigua, quines dimensions tenia. Estem a dins un dels grans oblidats d'aquest episodi, que són els torrents desvessant d'Artà cap a la mà, amb aquest cas som a dins el torrent de l'Estanyol. Aquest torrent ha estat una clàssica torrentada, glopada, de gran velocitat, la qual ho ha destruït tot. Avui dia els arbres s'han quedat arrasats, tot això era un ullestrà espès, i tenim uns nivells molt importants. A la part central d'un 4 metres i mig, en algun punt 5, segons se va estrenguent, va dins un gran barranc, i la demostració de la immensa força erosiva és que quan arriba la mà, a damunt dels sediments que ell havia deixat els anys que duia torrentades petites, ha esquivat aquesta gran cubeta, aquesta gran llacuna que ha modificat, en aquest cas, la costa de Mallorca. Se va traient un perfil més o manco d'allà on ha arribat tot el màxim, tant en el llit com en els costats. Ens queda un altre component, que es mirarà en les pedres. Clar, quines pedres ens interessen? Ens interessen aquestes que són redonenques, perquè són aquelles que han estat arrossegades per fons de l'aigua, des del punt de vista que són redones, ofereixen una resistència òptima, la mínima, perquè una cosa redona fa molt mal agafar-la i el saldar cap per amunt, i a partir d'aquest arrossegament de material podem calcular la velocitat. Allà on no hi ha pedres, podem corregir tenint en compte la inclinació del terreny. Si sabem l'ombra que ha estat abrant i sabem la velocitat, que siguin per les pedres o en el mateix temps sigui per pendent, sabem esquivar la quantitat final d'aigua que ha passat.